Marca Còmplices, la llibreria que ens ha deixat marca moltes de nosaltres. La llibreria on anàvem a buscar llibres i DVDs que no sabíem on trobar i on sabíem que podíem remenar tranquil·lament sense por de ser objecte de mirades indesitjades. Ara fa quasi 30 anys que vaig anar per primera vegada a la llibreria Còmplices. Jo era un xaval petit, tenia poc més de 20 anys i havia llegit pocs llibres de temàtica LGTBI. Ens dol la pèrdua d'una llibreria emblemàtica a la nostra ciutat, on cada dia anem perdent més i més identitat, de valors i racons de llibertat que cal mantenir. Destacar que deixaran una petjada força singular. A poc que estigui de la memòria, recordaria el dia de la inauguració i les presentacions dels primers títols en català, com per exemple Moria Tel Aviv. Doncs fa 14 anys passejava pel Gòtic i vaig veure una llibreria que parlava de mi, que no coneixia, Còmplices. Em va donar esperança. No vaig poder entrar perquè estava carregada de manies, més que ara, però em va donar esperança. Molt més tard sí que hi vaig poder entrar i vaig poder conversar i, bueno, bé, vaig estar bé. I realment me la vaig sentir com a còmplice. És una grandíssima, grandíssima pena que aquesta gran història s'hagi acabat. Agraïment enorme per tota la feina que heu fet, per l'acollida que sempre ens heu donat, per la tasca enorme que feu i que seguireu fent. Moltes gràcies, Còmplices, per aquests 29 anys de servei. Moltes gràcies, Helen i Connie. La lectura ha estat el nostre passat, el nostre present i el nostre futur. Jo fa molt de temps que conec a la Helen i a la Connie de la llibreria Còmplices i quan em van trucar per dir-me que tancaven, cerramos, em vaig quedar, no sé, de bastant de boniato perquè no m'ho esperava. Volem fer arribar el nostre més profund agraïment a la llibreria Còmplices, a la Connie i a la Hela, per aquests gairebé 30 anys d'aposta per la cultura, per la literatura, per la lluita feminista i per la visibilitat LGTBIQ. La llibreria Còmplices sempre ha estat una llibreria còmplice amb l'Escola d'Escriptura perquè des de fa 17 anys hem col·laborat nosaltres distribuint entre el nostre alumnat informació sobre les activitats de la llibreria i la llibreria distribuint informació sobre la nostra proposta formativa. Agraïm-vos a vosaltres dues tota aquesta dedicació, tota aquesta feina feta i per haver creat al mig de Barcelona un petit centre per tots nosaltres. Me llegó la noticia de que desaparecíais como Còmplices, como librería, pero supongo que seguiréis en el mundo de la cultura, estoy totalmente segura. Desde luego habéis sido un referente, ¿no? Habéis sido una ventana al mundo del conocimiento y al mundo de la capacidad de generar alianzas, de generar conocimiento, de generar redes, de no solo la librería, también la editorial Egalís, la cantidad de gente que ha pasado por ahí ha hecho de Barcelona un referente absoluto. Me ofrecisteis la posibilidad de colaborar en un proyecto que en aquel momento era muy valiente, la editorial Egalís, y yo acepté. Y de ahí salió uno de los libros que nos ha dado más alegrías tanto a vosotros como a mí, que es Con Pedigrí. Tant Hela com jo estem molt contentes de poder-nos jubilar després de 29 anys d'estar aquí al servei de tothom qui hagi volgut venir amb la nostra llibreria LGTBI. Han estat un referent per a unes generacions que ens va tocar viure moments obscurs, realment. Un referent que portava llum amb relats d'històries viscudes i ficcions desitjables. La seva llibreria ha significat també un acompanyament incansable per a moltes i moltes persones. Una tasca que no ens ha de passar desapercebuda. I gràcies per ajudar a que la cultura siga viva. Es trobarà a faltar que algú els recomani els llibres com ho van fer amb mi. Tanca Còmplices, però el record que ens deixa ens quedarà per sempre. Moltes gràcies per ser-hi durant tots aquests anys. Sí, des del primer moment en què vam arribar a la vostra llibreria i us vam
proposar que acollíssiu el fanzín Maricó de Lloca. Ens vau rebre amb els braços oberts. Ens alegra saber que continuaran treballant i impulsant l'editorial, que també van apostar per crear. L'abraçada aquesta virtual que volem enviar de totes les persones que hem participat en aquest vídeo, però sobretot també des d'ahir, que ens heu fet sempre una acollida enorme. Lo mejor en esta nueva etapa. Y os vamos a echar mucho de menos. Espero que continuï d'alguna altra manera, d'alguna altra forma, però que tiri endavant aquesta aventura. Sort.